Les negociacions al GMSI estan obertes. Més al GMSI podria entrar el govern municipal junt al Partit Socialista i Esquerra Unida amb l'objectiu de fer un govern més fort. Segons explica la formació a un comunicat, davant la paràlisi de l'actual govern, les bases proposen retornar al punt 0 de juny de 2015 i conformar un nou govern conjunt que asseguri l'execució dels pressupostos. Nosaltres hem visitat el càrrec per saber si els veïns estan assabentats d'aquesta qüestió i quina és la seva opinió al respecte. Pues a asa. Lo que, lo que está fent més que més i a mi no m'agrada. Perquè si a mi me lleven lo que a mi m'agrada i tinc anar o lo que ells vulguin, pues va ser que no. M'és és indiferent sempre i quan no me lleven el gust, que jo vull jo soc torera i vull bous. Altres veuen amb bons ulls l'entrada d'un tercer partit per així fer un govern més fort i plural. N'hi ha uns vots que s'han repartit conforme s'han repartit, llavors si els que tenen els vots es posen d'acord en formar govern no, no té per què haver ningú problema la, la qüestió és que ells es posen d'acord. Jo penso que sí, que les coses que en conjunt parece que puede funcionar mucho mejor ¿no? que la mayoría absoluta. I aquells que estan desencantats amb la política... No te podria donar una contestació. Jo del, del, del PSOE passi, i del PP encara més, perquè ja els polítics ja passen. Passi dels polítics perquè què vols que te diga? Jo el que ho faci em Al darrer comunicat, Mesa Algemesí explica que després de l'assemblea ha fet arribar a tots dos partits un document amb una proposta meditada però totalment oberta a debat i modificació, han puntualitzat, sorgida a partir de la reflexió del que ha estat el primer terç de legislatura. En aquest document, Mesa Gemesí concreta la seua proposta que consideren més escallent per conduir la ciutat.